Hola, jo sóc l'Ilenia i sóc a prop de Venècia, en Itàlia, i el lloc que m'encanta i que espero que tingui molta gent, però és una mica petit, però és molt íntim i es diu El Pastís. I es troba al carrer de Santa Mònica i també havien dit que volien tancar-lo, però després afortunadament no ho van fer. I a la porta del bar hi ha molts articles que diuen la música no és soroll i coses així, no? Perquè sempre fan jazz i música molt suau i que em sembla molt estrany que la gent es queixa d'això, no? I jo quan vaig anar allí, perquè m'agrada molt el pastís, que és la beguda principal, que és una beguda francesa, però és molt bona, amb anís i amb herbes, i havia com una festa d'amics. Nosaltres vam entrar i tots mirant a nosaltres com perquè no ens coneixia, però perquè ells es coneixen, és com una família, no? Hi havia una cantant que cantava cançons de Latinoamèrica i em va fer quasi plorar per la música i l'expressivitat de la veu i vaig demanar al propietari, que es diu Àngel, com es diu aquesta dona amb una veu meravellosa, no? I em va dir que podia presentar-me-la. Em van presentar, de fet, i es diu Luisa Turi, i la cançó que em va encantar es diu Nunca se me olvidó, em sembla, més o menys, i és de Chavela Vargas, i aquesta és la targeta, el pastís, i aquí l'Àngel em va posar el nom de la cantante, i així és que és un lloc molt bonic, amb moltes targetes penjats, amb frases i bromes i molt simpàtics, i hi ha penjats a la teulada hi ha uns ocells de paper, com els origami, i després hi ha imatges d'Edith Piaf i tot això, i si voleu passar una tarda amb persones molt íntimes, us aconsello el pastís. Gràcies.